Hola, bona tarda. Torno a ser aquí amb un nou tema sobre el que m'agradaria opinar. I en aquest cas es tracta del tema aquest de Jumilla, que per cert, no sé per què a la televisió catalana s'ha de dir Jumella, que no sé si ho fan per tocar els nassos, però dubto molt que ningú a Jumilla digui Jumella. Però bueno, ells van així, no? Generant simpaties, a part tot. No ho entenc. Per què ens hem de ficar nosaltres si es diu Jumilla o si està limitant amb València i no sé què, i diuen que es parla valencià. M'agradaria saber si es parla molt valencià en aquella zona de Múrcia. Però bueno, és com aquella època en què hi havia un senyor a Catalunya Ràdio, que tot cognom castellà el catalanitzava. García, Sánchez, Martínez, Rodríguez. Es devia pensar que feia molta gràcia, però jo estic convençut que allò va generar força desafecció entre la gent que es deia així en relació al català. Però bueno, això algun dia en parlarem. Ara el que volia era referir-me al tema aquest de Jumilla. No tornaria a incidir en tot el que han dit, que si la Constitució, que evidentment deixa ben clar que l'estat espanyol en principi és aconfessional, tot i que mantindrà, segons diu la Constitució, relacions amb l'Església Catòlica i la resta de religions. Vale. Molt bé. Jo crec que tot estat, tot govern ha de mantenir relació amb totes les religions que es donen en el seu territori i, per què no, amb les de fora, per mantenir la millor relació possible. Però, en el cas de Jumilla, jo he notat una cosa que voldria expressar-la, i és, i m'ha sobtat molt, el posicionament de la Conferència Episcopal de l'Església Catòlica. Que l'Església Catòlica immediatament s'ha posat a favor de la llibertat religiosa i en contra d'aquest acord municipal que no feia cap menció expressa, res. Això són molt espavilats i molt putes i no ho van fer perquè no se'ls pugui denunciar directament, però evidentment ja sabem a què es referien, no? I per què ha pres aquesta determinació l'Església Catòlica, la Conferència Episcopal? Des del meu criteri, i és el meu, jo penso que el que estan fent, perquè són molt llargs i tenen una cultura històrica molt llarga, i saben quan venen ben dades i quan poden venir mal dades en un futur, ells el que estan fent és dir, hosti, jo estic ocupant la via pública, estic ocupant espais públics amb les meves processons, els meus actes religiosos, al tanto, que no vingui algú en un futur i també pugui dir que perquè ja es va fer a Jumilla, també es pot fer en un altre lloc o en molts altres llocs de prohibir l'ús d'espais públics per a aquest tipus d'actes religiosos. Ja sé que sonarà una mica estrany, ara, però en un futur vés a saber què pot passar. Si les coses canvien, i han canviat i canviaran molt, què pot passar? Doncs res, només volia fer aquesta menció de l'Església Catòlica, de que jo crec que s'estan posant la tirita abans de la ferida i procurant que això en un futur no els afecti. Ja està. Gràcies.